Com vulguis. Sí. Bé, doncs, bona tarda a totes i moltes gràcies per venir a aquesta presentació de la campanya nacional de RAN, l'Organització Juvenil dels Països Catalans, que es diu N'estem fartes, volem sostre i treball. Presentaré una miqueta la campanya, tant d'on surt a nivell de conjuntura interna com externa de l'organització i explicar una mica els trets bàsics i objectius principals que té aquesta campanya concreta, i després han vingut companys de la PA de Vila-real i de Castelló i de la CGT, si no m'equivoco, que aprofundiran una miqueta més en aquests dos aspectes principals que té la campanya, com són el tema de l'habitatge i el tema laboral. Una miqueta, doncs, la campanya Sostre i Treball podríem dir que es declara una mica hereva de les dues primeres campanyes que es van portar a terme a nivell nacional com a RAN, que eren Només lluitant tenim futur, i després, ara i aquí, el jovent presentem alternatives, que eren unes campanyes de presentació. RAN es va fundar fa 3 anys i per començar Només lluitant tenim futur era una campanya de denúncia de com estaven tota la situació, per presentar l'organització. Després, ara i aquí, el jovent construïm alternatives, el que intentava fer era una sèrie de proposicions concretes per millorar les condicions materials, i en el cas de Només lluitant tenim futur, que és aquesta campanya que es va engegar a finals de l'últim trimestre del 2015, intenta aprofundir concretament en aquests dos eixos principals que entenem que són dos eixos molt problemàtics a nivell de jovent de tots els països catalans, com són el tema laboral i relacionat amb tota la problemàtica laboral i de precarietat laboral, sobretot tot el problema de l'habitatge. Bé, ens trobem en un moment donat als països catalans que tenim més d'un 50% d'atur juvenil i que, a més, de les joves aturades, més d'un 45% tenen uns contractes laborals temporals. Això, evidentment, es tradueix en precarietat. L'edat d'emancipació dels països catalans ronda els 29 anys i estem parlant de que, això ja ho comentaran més concretament, suposo, les companyes de la PA, però hi ha 1 milió de pisos buits als països catalans amb 90 desnonaments diaris, més o menys. Llavors, tornant una mica al tema laboral, 9 de cada 10 nous contractes que es fan tant a joves com a persones adultes són contractes de caire temporal. I tot això, evidentment, afecta i dona lloc al fenomen que coneixem com a precarietat. La precarietat és un fenomen molt ampli que moltes vegades no sabem exactament com es manifesta, però realment té una sèrie de punts concrets que podem veure i viure en el nostre dia a dia, que són tant causes com conseqüències. El primer seria el treball en negre. El treball en negre, el treball submergit, és tot aquell treball a nivell productiu que no té un contracte laboral o bé que té un contracte laboral fraudulent. Això el que implica bàsicament és, a part d'una manca de drets laborals, si tu no tens un contracte a l'hora de tenir abusos per part del teu jefe o de qui sigui, tens molt més complicat lluitar pels teus drets. Tot el tema de l'atur, aprofito per dir que menys d'un 10%, aproximadament només un 10% de les joves tenen dret a atur o algun subsidi per no estar treballant. És un número molt baix i és molt significatiu. Si tu estàs treballant en negre, no tens cap mena de dret ni a finiquito, ni a atur, ni a res d'això, és a dir, no tens cap garantia de que un cop se t'acabi aquella feina puguis, com a mínim, poder subsistir fins a trobar-ne una altra. També tenim el tema del treball sobrequalificat. El treball sobrequalificat bàsicament significa estar realitzant una feina per la qual tu tens una formació més elevada. Això, evidentment, és un benefici de cara a l'empresari perquè tens contractat o contractada per un sou més baix a la seva qualificació per algú que et pot donar més serveis. És a dir, si tu tens un lloc, m'ho invento, de tècnic de laboratori, però tu tens una formació d'investigador, aquesta gent el que tenen al final és un investigador que voldrà fer feina d'investigador cobrant com si fos un tècnic de laboratori i amb els drets i amb els horaris i tots els drets d'un tècnic de laboratori, sense evidentment desmereixer la feina dels tècnics de laboratori, però entenent que tu estàs treballant com a una cosa i cobrant com a una altra. També hi ha el tema de la pluriocupació. Moltes vegades les joves, sobretot,
tenim feines que no ens permeten tenir arribar a uns ingressos necessaris per desenvolupar-nos com a persones. Llavors, el que es fa en aquests casos, molta gent, és tenir més d'un lloc de treball precaris. Evidentment, suposo que tothom coneix el cas de qui treballa de monitor de menjador i a més fa classes de repàs i a més no sé què. Tot això, evidentment, són feines normalment amb contractes fraudulents o fins i tot sense contractes que, tornem a lligar una altra vegada, ens treuen molt els nostres drets laborals. També les males condicions laborals a nivell general. Els empresaris i contractes excusen la falta d'experiència o aprofita aquesta falta d'experiència per donar els pitjors llocs de treball a la gent jove o fins i tot donar-los unes condicions de treball molt baixes, posant més pressió del normal, demanant més exigències del que seria exigible per aquests sous o el que sigui. També en tema de gènere hi ha dos parts importants. M'agradaria donar-li una mica de perspectiva de gènere i seria la primera part tot el treball de cures, que fins ara només hem parlat de treball productiu, però a nivell de treball reproductiu les dones joves fan un 27% més d'hores de feina a casa, de treball de cures a casa, que no pas els homes. I a part del que es diu l'esquerda salarial, que també es dona encara més en els joves, és a dir, les dones joves cobren menys que els homes joves. I també tenint en compte que hi ha una esquerda salarial entre la població adulta i tot el que seria les joves de nova incorporació al mercat laboral, donada per falta d'experiència, per suposada falta de formació, pel que sigui. I també hi ha un punt molt important amb el tema de les joves, que suposo que el company de la CGT ho comentarà amb més profunditat, que és el desconeixement dels drets laborals per part de les joves. Ja també faré un apunt més endavant, però la majoria de joves no saben quins són els drets que tenen elles pel fet de firmar un contracte. Evidentment, firmar un contracte no vol dir només vendre les teves hores a canvi d'un salari, també hi ha una sèrie de coses i hi ha una sèrie de drets que a poc ens els van traient, si no ens barallem, però encara els tenim. En el cas dels joves, en el cas de molts joves, desconeixen aquests drets i és aquí quan s'aprofita per fer despidos improcedentes i altres pràctiques d'aquestes que són relativament habituals en llocs de feines joves. I per últim, també per lligar una miqueta els dos eixos de treball de la campanya, és a dir, el tema laboral i el tema d'habitatge, hi ha un problema molt important de temporalitat i estacionalitat amb la feina. La majoria de joves, no tinc ara aquí les dades concretes, però un percentatge molt elevat treballa al sector serveis i això el que implica bàsicament és també una estacionalitat. És a dir, hi ha molta gent que treballa només durant el curs escolar perquè treballa això en instituts o escoles, o al revés, gent que treballa en temes de turisme i per tant els 2 o 3 mesos d'estiu sí que té feina, però la resta subsisteix com pot, o que, com ja hem dit abans, el tema de la pluriocupació, que combina les dues coses per al final tenir sempre més o menys uns ingressos suficients, però en cap cas suficients per tenir una vida digna. El tema de la temporalitat també és molt important perquè genera una inestabilitat importantíssima en les joves. Si tu no saps si d'aquí 3 o 6 o 8 mesos seguiràs tenint feina, és molt difícil que marxis del nucli familiar, és molt difícil que t'emancipis sense saber quin serà el teu nivell d'ingressos mig o mínim en els següents mesos. Tu no firmaràs un contracte de lloguer, o fins i tot ningú et donarà firmar un contracte de lloguer, si potser d'aquí 5 mesos no pots seguir pagant aquest lloguer perquè t'han despedit de la feina i a més, com que no tens contracte, no tens un finiquito i no tens una seguretat ni tan sols per tenir 2 o 3 mesos per buscar una altra d'aquestes feines. Bé, llavors, a nivell d'objectius, aquesta campanya, evidentment, no hem fet una mica una anàlisi de conjuntura, però no només ens quedarem en això. Tenim és una campanya és prou àmplia com per tenir diversos fronts d'actuació, perquè depenent de la conjuntura o depenent del que sigui, es pugui treballar de diferent manera. Llavors, el primer, i per mi és el més important, que
hem de generar una consciència en general de que tant el lloc de feina com l'habitatge són espais on fer política i on lluitar, sobretot en el lloc de feina. Crec que moltes de nosaltres, que som joves, que treballem als barris, que militem a organitzacions estudiantils, al nostre lloc de feina no tenim aquest tipus de lluita, i faig servir la primera persona perquè jo soc el primer, i llavors crec que és superimportant que comencem a posar sobre la taula la importància de fer una lluita sindical, de fer una lluita laboral per defensar els nostres drets que encara tenim i per recuperar els que hem perdut. Després, també hem de tenir en compte una altra cosa. L'espai de feina és el lloc on passem més temps i on més joves treballadores i on més sinergies podríem teixir, perquè és això, al final, més o menys, hi ha moltíssima gent que treballa i amb la gent amb la que treballes comparteixes una sèrie de condicions vitals. I a part d'això també donar consciència de la importància de sindicar-se i de les avantatges de formar part d'un sindicat, tant a nivell personal, ni que sigui per mantenir els teus drets o per evitar despidos improcedentes o el que sigui, com a nivell col·lectiu de teixir xarxes amb altres treballadores per poder generar estructures més enllà del sindicat per treballar altres temes a nivell laboral. Tenim que en el moment en què vivim els sindicats haurien de tenir una importància que no tenen, però potser per determinades lluites s'han quedat obsolets i hem de generar aquestes estructures. Doncs per generar aquestes estructures la millor manera és fer feina laboral a través dels sindicats, que és l'eina que tenim actualment. I també, evidentment, com a suport mutu. Els sindicats actuen bàsicament com a xarxes de suport mutu a nivell laboral i són molt necessàries que les reforcem ara mateix. He parlat bastant sobre el tema de laboral, ara intentaré centrar-me una miqueta més en el tema de l'habitatge i crec que és molt important tenir clar que l'habitatge és un dret que hem de lluitar perquè es garanteixi, que sobretot en el cas dels joves no es veu com a tal. L'emancipació, tant a nivell personal com a nivell col·lectiu, per molts sentits és un pas molt important per assolir un alliberament personal complet. Evidentment no és suficient marxar del nucli familiar, marxar de casa dels pares com per tenir aquest alliberament, però sí que és un pas molt... També, com ja he comentat abans, amb el tema de l'ocupació, crec que ara mateix en un moment com aquest, les coses s'estan posant sobre la taula, les coses en termes d'habitatge s'estan posant molt sobre la taula, és el moment de replantejar el tipus d'habitatge i el model d'habitatge que les joves volem apostar per ell. Fins ara semblava, en aquest mode de producció com és el capitalisme, que l'única manera, l'única sortida que tenies de viure, més o menys, de la societat, era en una casa, en una família, una habitació doble on estaven el pare i la mare, i 2 o 3 habitacions individuals on estaven els fills, amb la cuina separada del menjador, per marcar aquesta diferència entre el treball de cures i després, que és imprescindible per realitzar la resta de treball, per realitzar el treball productiu, i el menjador separat per qui el disfruta, diguem-ne. Sinó ara mateix és el moment per plantejar altres tipus d'habitatge i altres tipus de relacions entre la gent que conviu, per entendre que el treball de cures i el treball reproductiu va molt més enllà de les tasques domèstiques i és un treball igual d'important que el treball productiu, perquè sense el treball reproductiu no es podria generar el treball productiu. I aquest treball, el treball de cures, tant a nivell de cures emocionals com a nivell de cures de treball domèstic, de treball de casa, diguem-ne, s'ha de repartir, s'ha de col·lectivitzar, no pot ser només que estiguin en mans que pesi sobre les espatlles de les dones de la casa i els homes al final acabem ajudant. En aquest sentit s'ha de col·lectivitzar i s'han de repensar totes les tasques i entendre que són tasques tan importants com les tasques de treball productiu que a final de mes ens aporten un sou que a la fi ens serveix per sobreviure amb sort. També aprofundir més en general en tots els aspectes en una visió comunitària de la llar. Fins ara, en aquest model capitalista i sobretot el neoliberalisme, es veu molt que la llar, l'habitatge, és l'espai privat
on no s'hi fa política, és completament hermètic el que passi fora i per tant tot el que passi a dins de casa no incumbeix a la resta de gent i sobretot moltes vegades es porta d'amagat. Doncs ara mateix és el moment de trencar amb aquesta dinàmica, entendre que a casa, que l'espai de la llar es fa política, que a més moltes de les coses, sobretot en matèria de gènere, per exemple agressions i tots els rols de gènere es duen a terme a la llar i és el moment de revertir aquesta situació, repensar l'habitatge i canviar tots aquests rols. I per últim ja acabar i deixar pas als ponents, també és molt important entendre la importància col·lectiva d'aquests dos termes, és a dir, tant a nivell d'habitatge com a nivell laboral són problemes a nivell col·lectiu, són problemes a nivell global, per tant sí que és veritat que s'han de buscar alternatives, però també la lluita ha de ser una lluita global, és a dir, tant a nivell institucional, com per exemple està molt clar en el cas de l'habitatge, sí que hem de, a nivell institucional, amb els referents institucionals que tenim, que podem jutjar sobre la seva efectivitat, però hem de treballar per tenir una gestió de parcs comunitaris, és a dir, per expropiar les vivendes i fer una gestió comunitària dels parcs d'habitatge, per treballar unes polítiques d'habitatges de protecció social real, especialment per joves i per joves LGTB, per exemple, o per dones joves que han tingut problemes de maltractament i altres casos. I també a nivell laboral, evidentment, hem de buscar xarxes més enllà del nostre lloc de feina per intentar teixir les solucions a nivell més global, tant com de ciutats com fins i tot a nivell de països catalans. Molts dels nostres problemes, moltes de les nostres problemàtiques com a joves treballadores precàries, encara que no siguin idèntiques a la jove del costat, tindran moltes coses en comú i la lluita estarà molt en comú amb les nostres companyes. Llavors hem d'acabar generant espais més enllà del nostre estricte lloc de feina per combatre totes aquestes opressions, que al final són opressions, i ens serviran per teixir sinergies per altres lluites. Per part meva no tinc res més a afegir sobre la campanya, crec, no sé si hi ha alguna mena de dubte, no sé si hi ha torn de preguntes quan s'ha de fer ara o quan s'ha de fer després, si no hi ha dubte després ja dono pas als companys de la PA i de la CGT que ens aprofundiran més en aquests dos espais. Hola, me llamo César, soy de la PA aquí de Castellón y el otro día Tony me comentó que se podía venir aquí a hablar de las civilizaciones, es algo que se está hablando ahora mucho en la calle. Entonces voy a intentar, de lo poco que sé, pues... ¿Qué ha pasado aquí? ¿Qué va? Intentar compartirlo con vosotros. Vale. Hasta el momento, en la PA lo que estamos haciendo es negociar como podemos con el banco, porque el banco tiene todas las leyes a su favor. ¿Vale? Entonces os voy a pasar una diapositiva aquí para que veáis. ¿Haceros una otra cosa? Ahora me pago. Esta no, esta. Ahora lo tengo aquí en esa parte. Hasta el momento, desde el momento en que nosotros no pagábamos, que tenemos problemas con el banco y dejamos de pagar, todo iba desencadenado linealmente, es decir, el banco decidía cuándo, cómo y hasta que nos echara a casa. Y nosotros podíamos hacer poca cosa más que coger y hacer desobediencia civil, poca cosa más, ¿vale? Entonces, con el tema de las titulaciones, la ventaja que tenemos es que desde el momento en que nos mandan un burofax del banco, podemos retrasar enormemente el que nos echen de casa, ¿vale? Porque ahora cuando ponga un vídeo veréis la gran metedura de pata que ha hecho la banca, ¿vale? Han dejado ahí un vacío legal donde la propiedad no es de nadie, eso es cuestión de conector. Donde la propiedad no es de nadie, ¿vale? Y nadie puede reclamar la deuda. Entonces nuestras hipotecas están blindadas. Nosotros vamos a seguir teniendo la deuda, pero el banco no la va a poder reclamar. Los bonistas no la van a poder reclamar y nadie la puede reclamar. Con lo cual, nuestra vivienda y nuestro techo están blindados.
debido a un error garrafal, bueno, al abuso, un error no, al abuso y a la prepotencia que tiene la banca y que tiene el poder, ¿vale? Entonces ahora os voy a pasar un vídeo donde lo explica muy bien, ¿vale? Y después lo comentamos también, ¿vale? Te preguntaba antes si teníamos aquí, no sé si se verá, porque es con el altavoz del móvil. Esta película de terror te enseñará en 7 escenas sencillas a comprender cómo hemos llegado hasta aquí. Primera escena, cómo funcionan los bancos. Para que Paco pueda prestar dinero, tiene una gente para ello. Ojo, recuerda que hoy el dinero es simplemente una fuente contable. Paco tiene dinero al Banco Central. Nuestro banco, para hacer algo, necesita prestarte dinero cuanto más dinero. Preferiblemente prestar o pagar algo tanto como es la vivienda, para que siempre estés obligado a pagar por encima de todo. Por lo que el banco tiene dinero con la garantía de tu vivienda y el compromiso, en caso de ejecución hipotecaria, de pagar lo que queda del crédito si con el precio de la venta de tu vivienda no es suficiente para cubrir dicho crédito. Este compromiso queda formalizado ante notario y la escritura pasa al registro de la propiedad. Ojo, es imprescindible que vayas memorizando este proceso. Hasta aquí lo tienes todo claro, ¿verdad? Pues hagamos un inciso en esta historia para recordar un hecho histórico muy importante. En la segunda década de los 90, el gobierno nacional liberaliza los terrenos para su edificación. Los ayuntamientos hacían el agosto y los políticos también. En muchos parajes naturales, los pueblos luego pasan el estado de preservación. Las edificaciones quedaban legalizadas como hecho consumado. De ahí que nuestras costas, nuestros montes, sufrieron el mayor agravio ecológico de toda la historia de este país. En las ciudades y pueblos, los ayuntamientos y las comunidades extendían sus planes urbanísticos sobre terrenos rústicos por doquier. España y Madrid. Seguimos. Quedamos en que tienes una casa, la cual no es tuya hasta que no pagues el último recibo. El banco tiene tu hipoteca y tu compromiso de pagar todos los meses el principal, más los intereses donde el banco extrae sus ganancias. Pero el banco, como te ha prestado el dinero a ti y a muchos como tú, ya no tiene más activos para prestar más dinero. Es aquí donde el banco pone en marcha las liquidaciones responsables de la ruina de este país. Segunda escena, la entidad gestora. El banco crea una entidad gestora a la cual irá cediendo todas las hipotecas que día a día va firmando con nuevos hipotecados. Esta gestora es propiedad del banco. Tercera escena, el fondo de titulizaciones. La gestora se encarga de hacer un paquete con todas las hipotecas que le cede el banco y con ellas crea ante notario un fondo, el cual contiene normalmente miles y miles de millones de euros. Una vez que está constituido, la entidad gestora divide este en cientos de miles de trozos para venderlos. Estos trozos o participaciones se llaman bonos de titulización. Cuarta escena, los bonistas. Por lo que tu hipoteca ha sido vendida a un fondo y es que después de hacerla miles y miles de trozos, las ha vendido a miles y miles de bonistas, los cuales ahora son los propietarios de tu hipoteca. Y como propietarios cobran las mensualidades que tú pagas todos los meses. Quinta escena, los propietarios de tu hipoteca, por lo que el banco dejó de ser el propietario de tu hipoteca. Y en este punto te preguntarás, ¿y entonces por qué mi banco me cobra todos los meses de hipoteca? Porque el banco se queda con la gestión del cobro de las hipotecas cuando las cede a la gestora para que forme un fondo de titulizaciones. Además, hasta ahora ha sido creíble ante la justicia, pues en el registro de la propiedad el banco consta como propietario de la hipoteca sin serlo. Así además evitan pagar impuestos. Hasta aquí lo tienes claro. Resumen. El banco te presta un dinero que a su vez ha pedido al Banco Central casi gratis. El banco te cobra todos los meses el principal y unos intereses abusivos.
El banco vende hipotecas sin ningún control en miles y miles de dólares, por lo que el banco tiene otra vez en sus activos la totalidad del dinero que prestó para las hipotecas. Y ahora vuelve a empezar. Como el banco tiene otra vez activos, presta más dinero para viviendas. Cuando tiene firmadas las nuevas hipotecas, las pasa a su gestora para que constituya otro fondo y de nuevo venderlo en miles y miles de bonos. Cuando el banco tiene el dinero de la venta de los fondos, las mete como si fuese el gestor de una comunidad de vecinos. Si yo no pago la comunidad de vecinos, no es el gestor el que me embarga, es la comunidad de propietarios, ¿vale?, quien me embarga con su presidente en cabeza. El gestor hará los papeles, pero quien me embarga es la comunidad de propietarios. Como nadie tiene entidad jurídica para poder reclamar la deuda, esa deuda está ahí porque nos ha pagado, pero nadie la puede reclamar. Y esa es la gran ventaja que estamos descubriendo ahora. Antes teníamos que coger y estar negociando a bases de pelear, de ponerlos ahí unos al lado de otros, a decirle que tú no pasas y no me echas de mi casa, ¿no?, desobediencia civil, que vale mucho y seguirá valiendo para conseguir todos los logros sociales que queramos. Pero es que ahora hemos encontrado que las leyes empiezan a estar de nuestra parte. Y eso es un contratismo. Es cambiarle la vuelta a la tortilla. Es empezar a tener el sartén por el mango para empezar a negociar. Esta mañana me decía un compañero, bueno, si yo encuentro mi hipoteca titulizada, pero yo puedo pagar, o sea, no es ético que no pague. Yo digo, vale, muy bien. Pero es que la historia de este compañero es que le habían hecho una carencia, con lo cual le habían aumentado un par de veces 20.000 euros cada vez que necesitaba la carencia, una estafa, había aguantado una estafa tras otra estafa, todas las veces que íbamos a decirle al banco, no podemos pagar, porque el banco no puede coger, o sea, se aprovecha de que tiene una escritura pero no nos cuenta la otra parte y se han aprovechado en decirte, pues dame, te doy otro crédito para que sigas pagando. Pero nunca nos han dicho, es que si no pagas no pasa nada, ¿no? O sea, nos han estado engañando una y otra vez, aumentándonos el capital, hasta ahogarnos. Entonces, una opción que yo pienso que él podría decir, una vez que su escritura está limitada, es ir cada lado y decir, yo quiero pagar porque he comprado la casa y quiero pagar. No quiero coger y irme de buenas, ¿no? Pero todo lo que has abusado de mí me lo vas a quitar. Si me has aumentado 40.000 euros mi hipoteca inicial simplemente porque me has engañado, eso me la vas a quitar. ¿Por qué no? Y si no, no te pago. ¿Qué quieres? Antes no podíamos hacer eso. Antes íbamos al banco con miedo, suplicando, oye, que es que lo vas a dejar en la calle, que es una señora de 80 años, que tengo 4 hijos, y el banco encima le decía, tú paga primero y después dale de comer a tus hijos. Así no es. ¿Cuántas veces hemos oído eso? ¿Vale? Ahora es al revés, ahora tenemos la sartén en el mango. Y ahora podemos ir a negociar si nuestra hipoteca está titulizada y decirle, o llegamos a un acuerdo, si tengo capacidad de pago, ¿no?, o no te pago. ¿Qué quieres? ¿Tú qué quieres si fueras el banco? ¿Llegaremos a un acuerdo? ¿Veis la gran diferencia con el tema de las titulizaciones? Ahora los tenemos nosotros escogidos de los huevos, ¿vale? De momento todo eso está empezando y también es verdad que depende de qué juez interpreta la ley de una forma o de otra. Pero esto va a ir creando cada vez más inercia. Esto no se va a parar, ¿vale? ¿Qué puede pasar? Que gestionen leyes para hacer tapujas, pero a nivel retrospectivo no sé hasta qué punto pueden taparlo todo, ¿vale? ¿Lo pondrán difícil? Sí, pero vamos, tenemos una gran baza para poder negociar con los bancos y sacar buena negociación, o simplemente para que no nos tiren de casa, porque el banco, como no es el acreedor, no nos puede echar de casa. ¿Hasta ahí está claro? Antes estabais hablando de las ocupaciones. Yo de vosotros, antes de ocupar, miraría si está titulizada. Si está titulizada no me van a echar. A ver si está claro, ¿no? ¿Quién me va a echar? ¿El banco? Si no soy a la casa. Las deudas, tú le dices, yo pagaré, que venga el propietario. ¿Entiendes lo que dijiste? Entonces, si vais a hacer eso, plantearos primero hacer un estudio y decir, esta casa está titulizada, me meto sin miedo. Que venga el banco a decirme que me vaya. Yo le digo que sí, que quiero pagarle. Que me reclame. No es el propietario. Entonces ahí también tenéis una posible baza para ir con más tranquilidad.
La defensa que se plantea con todo esto nuevo, pues bueno, he dicho que antes era era lineal, el banco no pagábamos, el banco nos acosaba por teléfono, el banco nos mandaba el burofax, el banco nos mandaba a juicio y eso era una bola de nieve que acababa con el desahucio. En cuanto el banco nos manda el burofax, ¿vale? Ya podemos empezar a plantear cosas defensivas, ¿vale? Lo primero que podría hacer es hacer una reclamación, ¿vale? Por cantidades. Algunos de vosotros en la hipoteca, los que tenéis hipoteca, sois muy jóvenes, con lo cual seguramente lo tendréis. Pero algunos de vosotros de la hipoteca, ¿tú te has planteado calcular si lo que tú pagas es lo que corresponde en función de los intereses? ¿O si se va algo? No, es que nunca. Nadie lo sabemos hacer incluso. Bueno, la demanda por cantidades significa que si yo hago cuentas y resulta que tú me has estado cobrando, aunque sea un céntimo más, hay una diferencia y me has estado estafando. Entonces cuando él me dice, oye, que me debes tanto, y dices, no, es que me debes tú. Y como yo le pongo, cuando me pone el burofax, la reclamación judicial, hasta que no se solucione esa reclamación, él no puede poner la otra, porque hay una adelante. Con lo cual estoy atrasando, ya de momento estoy atrasando que me echen de mi casa, ¿vale? Haciendo una demanda por cantidades. Otra posibilidad es una cláusula abusiva, que hasta el momento no lo entendíamos, no sabemos lo que era, que es la cláusula por vencimiento anticipado. ¿Vale? El vencimiento anticipado lo que es que yo dejo de pagar 3 meses y te debo 1.000 euros, ¿no? Y el banco, como dice que a la cuota te puede reclamar la casa, eso permite la ley, pues te reclama 150.000 euros que tienes de hipoteca. Eso es una animalada. O sea, si te debo 3.000 euros, ¿cómo me pides 150? ¿En qué cabeza cabe? ¿Vale? Desde Europa han tenido que meterle mano y decir, oye, eso no es normal, así es que lo único que puedes hacerle es pedirle los 3.000 euros. Pero no te pueden tirar de casa. No sé si me explico. Te pedirán y te reclamarán 3.000 euros, pero no la cantidad total de la casa. Con lo cual tampoco te van a tirar, no te pueden desafiar. ¿Me explico? ¿Vale? Entonces, en cuanto nos llega el tocho, la segunda arma que tenemos es pedirle al juez, ¿vale?, que el banco diga si mi casa está titulizada. Si mi casa está titulizada, automáticamente se archiva el caso, porque él no puede reclamar la deuda. No es el acreedor, no puede reclamarla. Que venga quien pueda reclamarla. Como hemos visto en el vídeo, nadie. ¿Vale? Con lo cual, se va a quedar ahí, archivada. Se ha parado ya el desahucio, se ha parado ya el que nos vayan a por la casa y se ha parado ya que el banco vuelva otra vez a por nosotros. ¿Vale? ¿Qué es lo que hay que hacer? Pues empezar a buscar nuestras hipotecas que están titulizadas. La buena noticia, que prácticamente el 90% de las hipotecas, el 80, vamos, con una animalada, están titulizadas. Hay incluso, han titulizado hasta 3 o 4 veces la misma vivienda. ¿Vale? En Valencia tenemos un caso, un compañero de Valencia, que ha encontrado la primera vez titulizada por 100 y pico mil euros con el número de hipoteca o la referencia catastral del garaje. Después le hicieron una carencia y titulizaron el principal más la carencia con el número de vivienda catastral de la vivienda. Es decir, además es una estafa, ¿vale? Porque han vendido la burla 2 veces. O si yo te vendo aquí el coche y después intento vendérselo a él, pues cuando me pillen se me cae el pelo. No puedo vender 2 veces que además es mía. Pues eso lo han estado haciendo continuamente. ¿Vale? Yo el consejo que daría es que no firméis nada a partir de ahora con el banco. ¿Vale? Si os quieren hacer una carencia, no lo firméis. ¿Vale? Porque si os cambian el número de escritura de hipoteca, va a dejar de estar utilizada. Entonces vamos a tener más problemas a la hora de defenderlo. En cuanto cambien las cantidades, cambien las condiciones hipotecarias, si ellos cambian el número de la hipoteca, le hemos vuelto a vender la casa, le hemos regalado la casa. Así es que no firméis nunca una carencia, no firméis nunca ningún replanteamiento. Primero sabréis si está utilizada. Si está utilizada, tenemos el mango de la sartén por el mango y a muerte con ellos. ¿Vale? No nos tiran de casa. No sé si ha quedado bastante claro o tenéis preguntas. Yo te querría hacer un inciso.
para que no creáis que todo es tan fácil. O sea, el localizar una hipoteca titulizada tampoco es tan fácil. ¿No? Es faena, no es difícil, es faena. Es trabajo. Es trabajo, ¿vale? Lo Es que trabajo. le han dicho es cierto, el 80%, hay bancos que tienen hasta el 97% de sus hipotecas titulizadas. Y a nivel estatal tenemos el 80% de hipotecas titulizadas. O sea, hay que luchar por lo que es nuestro y dejar ya de ser la marrana con los bancos que se han quedado con demasiados pisos que no eran suyos. Después, la otra ventaja es que si a mí ya me han desahuciado, yo puedo reclamar que me devuelvan la vivienda. Porque se han apropiado de una vivienda cuando no es la suya. O sea, se la han puesto a su nombre. ¿Me explico? O sea, teóricamente es de los bonistas. Esa vivienda tenía que estar al nombre del bonista, de los miles y miles de bonistas que están en el fondo. Pero no, ellos van y se la ponen a su nombre. Y se la registran en la propiedad a su nombre. Y eso es una estafa. Con lo cual yo puedo reclamar. Si me han quitado la vivienda y me han desahuciado, puedo reclamar la vivienda. Y si la han metido a un tercero, ese tercero no la va a devolver, indudablemente. La ley le protege a ese tercero, que es de buena fe la ha comprado. Pero sí que me pueden indemnizar por la casa que me han quitado. Es decir, que incluso si me han quitado la vivienda, no os conforméis con eso. ¿Vale? Hay que pelearla para recuperarla. ¿Vale? Sí que es verdad que las hipotecas últimas, ¿vale? Esto es hasta el 2007, 2008, se titulizaron muchísimas. A partir de ahí, como ya se vieron un poco lo que iba a venir, ¿vale? Que es la crisis, ¿no? Cuando empieza la crisis aquí en España, en vez de titulizar lo que hacen es fondos de vivienda o otro, no sé cómo se llama ahora, no me acuerdo. No fondos buitre. O sea, en vez de hacer títulos, hacen otro tipo de particiones, ¿vale? Pero donde el banco sí que es el acreedor. Ahora no me acuerdo cómo se llama, se me ha pasado. ¿Vale? Entonces sí que es posible que si hemos hecho el contrato hipotecario en los últimos años, sobre el 2015, 2013, que tengamos más dificultad de encontrarla. ¿Vale? Pero las primeras, hasta el 2008, yo diría que están todas. ¿Vale? Es difícil encontrarlos porque los documentos muchas veces te dejas la lista para verlos, pero están. ¿Vale? Y es trabajo. O sea, no es difícil, es trabajo solamente. Así es que yo os animo, si tenéis problemas hipotecarios, a que os pongáis en contacto en la PA. Nosotros en la PA vamos a hacer talleres para buscarlas, ¿vale? Estamos bajando todas las escrituras titulizadas de los fondos para que se puedan localizar, para tenerlas en PEN. Yo tengo aquí un PEN donde tengo de un montón de banco, ¿no? Entonces es cuestión de aprender cómo se hace y ponerse a hacerlo, ¿eh? No es nada difícil, simplemente es trabajo. ¿Vale? Son unas hojas Excel enormes que no son editables, son fotografías, con lo cual cuesta muchas veces leerlo porque está en muy mala calidad. Pero bueno, si le dedico 4 horas, si la encuentro, son las 4 horas mejor pagadas de mi vida. ¿O no? ¿Vale? Entonces yo os animo a que, si tenéis problemas o conocéis a alguien, que miréis el tema. ¿Eh? Sí, a la PA y con la falta. O sea, en el panorama político y social de este país. Los movimientos sociales han sido los motivadores de la creación de nuevos partidos políticos con un cierto talante reformista y que en cierta manera han declinado la balanza hacia el fin del bipartidismo. Bueno, yo he escrito esto pero no me lo creo mucho porque el fin del bipartidismo no está claro que haya desaparecido, pero sí es cierto que los movimientos sociales y sindicatos como CGT, que están a rara y muchos así, que realmente lo que hemos hecho es salir a las calles y cambiar de una puñetera vez ya la forma de ver la lucha. Nosotros cuando salimos a la calle a luchar, ¿vale? Es para eso, es para cambiar las cosas y creo que cada granito hace playa. Entonces, nosotros en Villarreal lo que hemos decidido es unir las sillas del hambre, que es un movimiento social, junto con la PA. Entonces lo que hemos hecho es la colaboración de los dos grupos juntos, de los dos movimientos sociales, que además tenemos la colaboración casi perpetua, ¿vale? Porque se la pedimos mucho y ellos enseguida nos apoyan, de los yayoflautas. Y bueno, la unión en la lucha siempre nos hace más fuertes, ¿no? Nosotros, hay una frase que es las organizaciones sin pueblo y sin gente son como cáscaras vacías. Entonces nosotros aquí queremos promover el músculo social,
la unión de los movimientos y de las organizaciones para que todos juntos vayamos hacia el mismo camino, que básicamente todos tenemos el mismo camino, lo que pasa es que cada uno va en su coche hacia el mismo sitio y gastamos mucho humo. Si todos vamos en el mismo autobús, ¿vale? Iremos todos juntos, ahorraremos gasolina, haremos menos humo y será más divertido. Entonces creo que la unión de todos sería hacer un músculo social en el que seguiramos todos. Nosotros, aprovechando esta charla, ¿vale? Yo daré un giro hacia el movimiento social que de verdad lo represento aquí ahora mismo con la camiseta, que es las sillas del hambre, ¿vale? Que es un movimiento social que nace en el camino hacia Valencia, el 15N, ¿vale? Bajo el abrigo del 22M, para dar visión a todas las personas que han sido abandonadas, ¿vale? Y desamparadas por el Estado, y de la necesidad de llevar el espíritu de 22M todos los días del año, no solo unas marchas en las que nos vamos a Madrid o Valencia. Somos todas las personas que sufren el desempleo, la precariedad, los desahucios, el exilio, la exclusión sanitaria y educativa. Somos el pueblo diciendo basta, junto a aquellos que han hecho de la solidaridad una forma de vida, conscientes de que esta situación es extensible, inaceptable y insostenible. O sea, básicamente las sillas del hambre nacen para dar vista y conciencia a que realmente estamos jodidos, pero nosotros, por ejemplo, en Villarreal tenemos un problema que es la visibilidad del estar jodido. La vergüenza al decir soy pobre, la vergüenza al decir no puedo pagar la vivienda, la vergüenza al decir no llego a final de mes, la vergüenza a ir a servicios sociales y que alguien te vea entrar en servicios sociales. Nosotros lo que queremos es acabar con toda esta vergüenza y decir, bueno, no es culpa mía, es culpa de los poderes fálicos que nos han dado tan fuerte, ¿vale? Día a día podemos comprobar que la supuesta recuperación que nos vende el gobierno no está llegando ni se espera a las clases populares. Nos encontramos ante un panorama, ¿vale? Que la cifra de exclusión social es bestial, o sea, es desorbitada. Son 2.300.000 niños viven bajo el umbral de la pobreza. 2.300.000. Se habla de países subdesarrollados, o sea, aquí 2.300.000 niños no tienen ni siquiera 2 comidas aseguradas al día. 120 familias, ahora creo que ha bajado un poco, pero esto eran 120 familias perdiendo su vivienda día a día, pasándose el artículo 47, ¿vale? Muy por ahí abajo. ¿Vale? 1 de cada 2 menores, creo que está más o menos así, menores de 25 está desempleado, o sea, que no va a salir de su casa y los papás y los abuelos tienen que seguir costeando los estudios y todo, y cada uno queremos tener nuestra casa, tanto los jóvenes como los que ya no somos tan jóvenes y tenemos canas, ¿vale? 1 de 3 parados ya no cobra ninguna prestación, ninguna, de ningún estilo, y tienen que ir a pedir caridad, cuando nosotros estamos en contra de la caridad totalmente. Creemos en otra forma de servicio que no se base en una caridad de ir a un sitio a hacer cola y que te den comida, ¿no? La precarización del empleo. La precarización del empleo es lo que de verdad está fastidiando mucho, porque realmente conocemos a muchísima gente que está trabajando, pero están cobrando, hay empleos en los que te ofrecen muchas horas, un sueldo miserable, y encima lo tienes que agradecer como si estuvierais, sí, es que encima tengo trabajo. O sea, nosotros lo de encima tengo trabajo a nosotros eso nos jode un mogollón, vamos. Desde Sillas del Hambre no queremos desaprovechar esta ocasión, ¿vale? Yo lo voy leyendo poco a poco y lo explico. Nosotros nos ponemos todos los viernes en Villarreal, en la Plaza Mayor, todos los viernes del año, o casi el 90% de los viernes del año, a las 10 de la mañana frente al Ayuntamiento de Villarreal, y algunas veces nos vamos frente al INEM para que se nos vea. Nosotros nos plantamos allí y se nos ve. Y la presión social que nosotros ejercemos, el hecho de estar, ya llevamos 1 año y pico sentándonos frente al ayuntamiento, está dando frutos y conseguimos cosas. Entonces invitamos a todo el mundo que venga, nos conozca, y el que quiera unirse, hasta incluso invitamos a crear Sillas del Hambre en más sitios. Las Sillas del Hambre está en Valencia, está en Castellón, ahora en Castellón ha desaparecido porque
ha desaparecido, ¿no? En Villarreal, y está en muchas partes de España. Y nació, las sillas del hambre nació en León, de un señor que dijo: hasta aquí he llegado, se me han echado los huevos, me siento en mi silla de hambre y paso hambre. Y ahí empezaron las sillas del hambre. Y de ahí nos hemos abierto hacia muchos sitios, y en Villarreal está funcionando, ¿vale? Aunque desde las sillas del hambre luchamos por nuestro lema principal es trabajo o prestación, ¿vale? Creemos que nuestra dignidad no debe ir nunca ligada, nunca, absolutamente nunca, ¿vale?, a nuestra vida laboral. Nosotros abogamos por un cambio en la sociedad donde frases como el trabajo dignifica, ¿vale?, ya tendrían que desaparecer, porque la frase no habla de trabajo. El trabajo tenemos mucho, hay mucha gente que trabaja, que tiene mucho trabajo al cabo del día. Ellos, la clase social alta, cuando habla de trabajo habla de empleo. O sea, para ellos el trabajo dignifica, se habla de empleo, de que si tienes un trabajo remunerado, que sea la mierda de trabajo que están ofreciendo ahora, eso dignifica, y eso es mentira, ¿vale? Estaban hablando de empleo, nunca de trabajo, y visto el matiz que está tomando esto con los empleos precarios, con el paro, con todo lo que hay, ¿vale? El empleo ya no dignifica a nadie, ¿vale? Nosotros ahora mismo estamos por luchar una frase que es renta básica universal e incondicional, ¿vale? Queremos explicar un poquito lo que es la renta básica universal e incondicional, ¿vale? Que, como dice Daniel Reventós, ¿vale?, que es tu figura hablando de la renta básica, ¿vale? La renta básica cortaría de un plumazo, ¿vale?, la pobreza energética, la falta de comida en todos los hogares españoles. Se acabaría con el tutelaje bestial que ejercen algunas instituciones sobre la gente que va a pedirles sus ayudas, ¿vale? Y tantas otras carencias, ¿vale?, que sufren miles y miles de familias en este país, ¿vale? La RBVI se define con 4 criterios siguientes, que es incondicional. O sea, la renta básica que nosotros luchamos no va condicionada a ninguna búsqueda de empleo, no va condicionada a nada, va condicionada a esto, a tenerla por el simple hecho de vivir en un país en el que hemos padecido una crisis, y va condicionada simplemente a vivir aquí, no ser español, sino vivir en España, ¿vale? Universal, para todo el mundo. Luego esto, la gente, cuando decimos lo de universal, se habla de la legión de vagos. Esto crearía una legión de vagos. Bueno, sí habría gente que decidiría pues, que con eso tiene lo mínimo para subsistir cubierto, y no querría encontrar trabajo. A lo mejor querría estudiar, o querría dedicarse a sus hijos, o querría simplemente universal. Y lo que pasa es que esto iría ligado a una reforma, a una serie de reformas en las que, por ejemplo, el señor Rodrigo Rato podría cobrar la renta básica perfectamente, pero con las reformas le costaría dinero el cobrar esa renta. O sea, luego en los impuestos, eso sí que habría que estudiarlo, que en los impuestos luego sí, pero habría que hacerlo. Entonces, en los impuestos él devolvería esa renta y mucho más. O sea, no es el hecho de decir, es que los ricos también la cobrarían. Bueno, sí, los ricos también tienen su sanidad universal, que es para todos, ¿vale?, y también la pueden usar. Si luego en los impuestos esa renta la devuelven, no hay ninguna de esto. Individual, porque la renta iría a las personas, no a los núcleos familiares. O sea, un núcleo familiar de un padre y una madre, el padre cobraría una renta básica y la madre otra renta básica. Entonces sería individual y suficiente. O sea, estamos hablando de una cantidad que fuera suficiente para cubrir las necesidades básicas en todos los hogares españoles. Nosotros abogamos siempre por esto, ¿no?, para garantizar una existencia digna y la participación en la sociedad. O sea, para dejar de estar excluidos. Una vez dejas de trabajar, dejas de cobrar y estás totalmente excluido de la sociedad, ¿vale? Y lo que queremos es eso, una renta básica individual suficiente, que haga que la existencia material garantizada esté de verdad garantizada, ¿no? Entonces, una vez explicado y razonado el motivo por el que la Silla del Hambre defiende la renta básica, queremos invitaros, como os he dicho, a todos, a quien quiera venir los viernes, o un viernes, o varios viernes, ¿vale?,
o allí a Vila-real, o simplemente quedar con nosotros y crear las sillas del hambre en Castellón, Moncofa, Alburriana, Onda, en todos los pueblos, ¿vale? Entonces nosotros os daríamos toda la cobertura, os ayudaríamos, os diríamos, porque nosotros lo que hacemos desde Sillas del Hambre, ¿vale? Reivindicamos esto de pan, techo, trabajo y dignidad. Sobre todo lo que más reivindicamos es la dignidad de dejar de ser números y pasar a ser personas. Ahora mismo cuando hablamos de que hay 2.300.000, eso solo son cifras. Realmente queremos, en Sillas del Hambre queremos dar cara a todas esas cifras. Como por ejemplo, ayer tuvimos una chica con sus 2 hijas en Vila-real, se quedaba en la calle, ¿vale? Por los motivos, se quedaba en la calle y sin ninguna ayuda, sin ninguna nada, y ya había ido a servicios sociales, y servicios sociales es un sitio donde cuando vas, el papeleo es tan inmenso y tan agotador que tardan mucho en conseguir y la chica esta se quedaba en la calle. Nosotros tuvimos ayer a las 8:30 una reunión, Sillas del Hambre, en el ayuntamiento a las 8:30, y sobre las 12 de la mañana estaba ya preparada el alojamiento de esta familia monoparental con las 2 menores en un hostal, mientras se le tramitaba la ayuda de emergencia para el treball a Castelló, gràcies. Primer demanar disculpes perquè al ministre de gràcies, perquè ens hem ajuntat 4 tios així, o sigui, tant som convencedors que tots els moviments que estem en aquesta taula participen activament les dones. Agrair a RAN la invitació i a la Cosa Nostra una altra vegada que ha deixat el local. I bé, ahir tenim una cançó que no sé si se va sentir bé, dona-li canya per despertar-nos una miqueta. Albert Plat, Manolo Cabezabolo, hòstia, que poqueta veu, Fermín Muguruza. Sin estudios, sin trabajo, somos como lagartos, ni cobardes, ni valientes, ni revolucionarios. Fermín. Somos muros, ya lo somos, ya teniendo muy claro quiénes somos culpables de todo. Nosotros nos callamos y gracias porque estamos pasando de todo. Segurament molt de vosaltres coneixeu la cançó, no sé si sabeu picar la lletra. Pasamos de tot, tomando el sol. Molta joventut passa de tot. No és precisament la que esteu així. La joventut que esteu així és la joventut militant i activa. Esta cançó, Veintigenarios, parla d'aquesta joventut amuermada, que no fa res. I ara després us vaig a parlar, perquè moltes de vosaltres sabeu el que són les línies, però millor no sabeu què és un paleto, una paleto. Un poquet més de canya i continuem. Y aquí nos quedaremos, no moveremos, ni juntaremos, pasaremos de todo. El mar es perdió, es la mierda del rincón, y una cosa que no se antoja el sol. Gràcies. Bé, l'havia prevista perquè jo dic així segurament perquè no hagi sigut interessant tot el que s'ha dit. Jo, per exemple, després he après algunes coses que no sabia realment, o sigui que estàs així, que ja l'avisaves. Realment, per nosaltres ha sigut unes participacions més polítiques, la teva ha sigut més pràctica.
De dades no vaig a donar moltes, perquè dades, algunes les ha donat Ferran, José ha parlat de que ens oblidem un poc de les dades i veiem les cares, però sí que és precís per veure el panorama de la joventut al nostre país o a l'estat com està, no? Entonces, dir que entre la població de 15 a 24 anys s'ha duplicat el que és la taxa de treball temporal, a passar de en el 2006 estava sobre el 21% i en el 2014 sobre el 40%, és una foto ben clara de per on va la situació. A Castelló, a les comarques de Castelló, només l'11% dels contractes són indefinits. Quan diguem indefinits no vol dir que és per a sempre. O sigui, avui en dia no hi ha treball per a sempre. Quan parlem d'acomiadament procedent, és que en aquest país el que n'hi ha és un acomiadament lliure per part de la patronal, simplement té que posar els diners i punt. També se podria dir és que la joventut està estudiant, en el treball parcial li va molt bé, això és el que diu la patronal, així no pot fer altres coses, però no, això és realment el que ens està deixant en una situació, a la joventut està deixant en una situació molt, molt precària. Perquè no és una situació voluntària, no és una situació que una decidís, jo vull treballar parcialment unes hores, no. És que en aquests moments s'estan donant els contractes a hores, o sigui, un terç dels treballs, dels contractes que hi ha a les comarques de Castelló són d'hores. I quan dic d'hores és que te criden i avui vens a treballar una hora. Ja te cridarem per que tornes a treballar, doncs a millor el dijous que ve, 2 hores, així. Dades de la Comissió Europea, doncs també hem de parlar del descens salarial, el descens salarial que s'utilitza un eufemisme capitalista que és l'ajust. I l'ajust en el període 2008-2013 a l'àmbit europeu ha baixat els salaris dels treballadors un 4,5%. Podríem veure que les taxes d'atur juvenil, o sigui, de menors de 30 anys, a dades de setembre del 2011, estic parlant de dades europees, era del 7,7% a Alemanya, de quasi el 9% a Àustria i el 57,3% a Grècia i a l'estat espanyol el 56,5%. Ja veiem que la barbaritat d'atur que estem patint, que estan patint els joves de l'estat espanyol. Després, també volia dir que s'està donant una creixent flexibilitat. Flexibilitat, gran paraula que hem sentit moltes vegades. Quan se senteix flexibilitat hem de posar a tremolar els treballadors i treballadores, perquè realment el que estan parlant és flexibilitat a l'hora d'acomiadar a la gent, flexibilitat en les condicions laborals, en l'horari, vens, però si no n'hi ha feina te'n vas, si no n'hi ha feina no cobres, el que em parla de contractes a temps parcial, flexibilitat en els convenis. Avui en dia una ferramenta que havien guanyat la gent lluitadora en l'Estatut dels Treballadors, la vigència dels convenis, que els convenis fora una contrapartida al poder empresarial. En aquests moments els convenis realment són paper mullats, perquè aplega l'empresari de turno i diu: ei, si jo aquest conveni no puc, o el rebaixem o al carrer.
i així ens trobem en una debilitat la classe treballadora. Per això és important el que ha dit Ferran, que hem de reforçar el paper dels sindicats, hem d'organitzar les treballadores i treballadors en sindicats combatius i de classe, per a contrarrestar aquesta flexibilitat que afavoreix a la patronal, que no és una altra cosa que la patronal fa i desfà com li rota, i per tant hi ha que posar un contrapès i empoderar-nos com a treballadors i treballadores. Hi ha una figura, la de la becària, becari, i podríem dir, hola, la figura, vale, César, oiem, hola becari, hola becària, adeu ocupació pública. I això seria un resum d'una pel·lícula que estem visquent, una pel·lícula de terror, i és que en aquests moments s'està utilitzant la figura del becari i de la becària impunement com un frau de llei per a utilitzar-los com a treballadors i treballadores o amb molt poc preu o quasi gratuït. Per què dic que és frau de llei? Perquè les beques dels becaris i les becàries sabeu, no descobrir res, que estan per una qüestió d'aprenentatge. El que fa l'empresa és utilitzar-te per a que treballes. I això és un frau de llei. I és un frau de llei que seria fàcilment denunciable. Inclús en el tribunal, encara que està ja tan modificada l'Estatut dels Treballadors i la legislació laboral ha tingut ja tantes retallades en les reformes laborals, tant del PSOE com del PP, que m'ha pegat a un punt que ja ens queda poc. Encara en el poquet que ens queda de defensa legal, podem atacar aquest ús fraudulent del sistema d'utilitzar becaris i becàries per a treball estructural. I per què no se fa? Doncs perquè el becari o becària ha de denunciar. I clar, en una situació de tanta precarietat, de que n'hi ha tant d'atur, doncs clar, si vas a denunciar, te l'ajudes. I ahí és on ens hem d'organitzar en els sindicats de classe i combatius per a que ninguna se quede desprotegida. Hi ha que dir que l'estat espanyol és el país que pitjor paga a les becàries i als becaris de tota la OCDE, de tota l'Organització de Cooperació i Desenvolupament Econòmic. Un 70% dels becaris i de les becàries no poden cobrir les següents necessitats bàsiques. I només el 42% de les becàries rep una compensació econòmica pel seu treball. Aquesta és una foto també molt clara de la precarietat en la qual està visquent la joventut a l'estat espanyol. Tot això s'emmarca en un procés de precarització generalitzada i així hem començat per ahí en la cançó d'Albert Pla, Veintigenarios, ens parlava d'una joventut passota. Això és una cançó de l'any 97, ja, i no, hi ha que continuar-lo. Clar, el pa de fopa, això és el xollo per a l'empresari, perquè va passar qualsevol cosa. I té uns superpoders. Així Arturo Gómez ens parla del pa de fopa, que són superpoders, i està el poder de la invulnerabilitat zombi. És el que el Padejo, perquè sempre anirà a treballar i facin el que li facin. O sigui, ja li poden llevar les vacances, reduir la jornada, que va acceptar, va dir sí, sí, i jo segueix treballant.
Está en la característica també important del PADEFO és la inviolabilitat de la seva persona. La culpa sempre és d'un altre. I normalment el primer culpable són els sindicats. No estic parlant de la figura dels sindicats, del règim i tal, no, sinó els sindicats. És el culpable. Després també és el culpable, o sigui, el govern. Com si no anara en ell la política. O el culpable és la inspecció de treball, etc. Però mai té la culpa ell. Se desentén d'alguna forma del sistema. Una altra característica del PADEFO és l'escriptura automàtica. Qualsevol cosa que li posa el patrono ho firma. És automàtic, o sigui, paper ni ho llig, pam, ho firma. Lleialtat infrangible. Mai demandarà l'empresa. Encara que el despedisquen i li peguen d'hòsties, ell no demanda l'empresa. Espera que a millor el tornen a contractar. Supersolidaritat. En el cas improbable del que el PADEFO o la PADEFO s'afilia a un sindicat, mai va participar en l'organització del sindicat, en les assemblees, en les reunions informatives, no anirà a una manifestació, a una concentració i tal. Podem seguir en característiques del PADEFO i és important, i per què trac a col·lació això? Perquè hem de revertir aquesta situació. El que estem així estem conscienciades i sabem defensar-nos i estem a un nivell d'empoderament segurament alt. Però és que la societat no és el que n'hi ha en aquest moment en la cosa nostra. Hi ha molta gent que és molt PADEFA. Per acabar, dues coses. Una és que quan la joventut ha comparegut en la societat ha hagut revolta, ha hagut optimisme social. No cal recordar el 15M present així a l'estat espanyol, però podríem fer una llarga llista, cada un de vosaltres, segons la formació d'on provinga, trobaria els seus referents. Ahí està, per a la gent més major, però el moviment estudiantil universitari del 56 contra el franquisme, o el Mas francès, o el moviment estudiantil mexicà al 68, la Primavera de Praga, la plaça de Tiananmen, etc. El moviment antiglobalització de Seattle en el 99, la rebel·lió zapatista, la revolta del poble grec en el 2008, que va eixir, i és bo recordar-ho, especialment arran de la mort per 3 de la policia del jove Alexandros Grigoropoulos en el barri anarquista de Sèrquia, i la Primavera Àrab, i com hem dit, el moviment 15M més recent a l'estat espanyol, o el Occupy Wall Street a Estats Units. Quan apareix la joventut hi ha optimisme, les coses se poden canviar, i ara és la qüestió de fer-se. Marxa perquè així vos dice ara, quan acabem, hi ha diversos exemplars, hi ha una guia antirepressiva que està superbé, després tenim tot de baix, hi ha uns llibres de l'Estatut dels Treballadors, de la llei de llibertat sindical, un altre d'eleccions sindicals, si esteu treballant i voleu saber com se fan eleccions sindicals i tal, i la breu guia d'autodefensa laboral per a precaris. Està editat per la CGT i ve a dir, està molt bé per a que es comenceu en el món laboral, ve a dir el que ja crec que hem repetit, que no ho he dit jo antes,
que la vida militar no s'acaba quan entres al treball. Quan entres al treball és important ser militant, i per a ser militant, com la patronal està molt forta i últimament està excessivament forta, pues n'hi ha que ser més llestos que ell. Entonces n'hi ha que empapar-se de possibilitats, i és important que sapigueu que encara que no hi hagi eleccions sindicals, podeu ser delegades o delegats sindicals si feu secció sindical, és ajuntar-vos en gent del treball, conegueu, que tingueu confiança, que tingueu ganes de canviar les coses en l'empresa, de donar la cara, i d'alguna forma, tal vegada, en alguns casos hem de tornar quasi a la clandestinitat, però se teniu que organitzar, i això és una crida que fem. Organitzeu-se en el sindicat que vulgueu, que siga combatiu i de classe, però organitzeu-se. I jo, per la meva banda, dono conclosa la meva intervenció i suposo que Ferran voldrà concloure l'acte. En l'acte, evidentment, suposo que no tindrem cap problema en respondre alguna pregunta o algun dubte, si podem generar una mica de debat. Suposo que llavors, si algú té algun dubte o alguna cosa... Yo he llegado tarde, pero siento no he podido venir antes, pero cuando tú comentabas, Víctor, lo de denunciar el tema de los becarios, sin ánimo de que, vamos, que no es que yo piense que no haya que denunciar todo lo denunciable, además de otro tipo de acciones, pero yo que he sido contratada, los contratos estos famosos que estuvieron tan de moda durante años, ahora no sé cómo está el tema, de contratos por obra, pues hemos estado, bueno, yo creo que millones de trabajadores en un momento determinado con esos contratos por obra que eran ilegales, porque realmente el trabajo que estábamos haciendo era permanente y habitual de la empresa y eran ilegales. Y yo soy una de las trabajadoras, bueno, del telemarketing en particular, que éramos muchas, pero también en otros sectores, y denunciamos. Pero aquellas denuncias, o sea, la justicia las tumbaba, los jueces las tumbaban, prácticamente todas. Sobre todo cuando se trataba de grandes empresas, como el caso nuestro, que estábamos en una empresa del grupo Telefónica y trabajando para la Generalitat Valenciana, o sea, y es que la mayoría de la gente que estábamos en esas condiciones estábamos con grandes empresas multinacionales y trabajando muchas veces para la administración, como está pasando con el tema de becarias y becarios, que la mayoría están trabajando para la administración. Y pues, en fin, que creo que tenemos que ser conscientes de que, claro que hay que tomar acción, todas las acciones posibles, pero que hemos también de ser realistas y que la justicia funciona como funciona, o sea, bueno, defiende los intereses del capital, en definitiva, y esas denuncias pues si van prácticamente todas, hay alguna excepción, pero eso, eran excepciones. Jo el que sí que, perquè com el missatge és per a la gent més jove que potser o s'heu incorporat al treball, i si s'heu incorporat segurament la majoria esteu en una situació precària o esteu a portes d'incorporar-vos, totes les ferramentes són útils. O sigui, el que diu Carme, òbviament, crea frustració quan tu vas a denunciar alguna cosa i la legislació quant a reformes laborals ha posat la balança molt a favor de l'empresariat, però sí que vull dir que no ens hem d'oblidar el tema legal, perquè n'hi ha que utilitzar qualsevol ferramenta. En el tema de becàries, igual que en obres i serveis, se fa un ús fraudulent, perquè estan fent tasques estructurals de treball en figures que no corresponen a això. L'obra de servei, que és la que comenta Carme, és perquè té una finalitat concreta i s'acaba aquesta finalitat quan estan fent el mateix contracte d'obra i servei constantment, però tampoc és tot negatiu. N'hi ha moltes sentències també favorables. Entonces, lo que teniu que quedar-vos clar és que se teniu que organitzar i
la forma de organizarnos treballadors i treballadores és a través d'un sindicat i treballar en el sindicat i en aquest sindicat utilizar totes les ferramentes des de la mobilització, el servei jurídic, el que siga. Això ja cada cas obviamente ya habrá que valorar. Y desde luego yo creo que las denuncias tienen un resultado diferente cuando van acompañadas de presión social. O sea, yo también estoy convencida de eso, que las denuncias que salen adelante favorables a la clase trabajadora normalmente vienen acompañadas de lucha social, o sea, de huelgas, de presión de todo tipo. Yo eso también lo tengo muy claro, que el resultado de las denuncias no es el mismo. Vamos, la experiencia nos lo dice claramente. Paco, bueno, jo dic això perquè com el conec, sí, també de Barcelona... Pero dos cosas. Una es lo que ha dicho el company de la PA, César, no? Està molt bé aprofitar un buit legal en això de les titulacions i és necessari, igual que aprofitem els forats que deixa la legislació en qualsevol aspecte, però no oblidem que precisament si hi ha un buit es cobrirà, vull dir, es legislarà i òbviament no es legislarà a favor dels desnonats ni dels que tenen una hipoteca, es legislarà molt a favor dels bancs. Aprofiteu el que pugueu perquè això durarà poc, durarà el que costa en constituir-se un govern i que comença a fer els deures, això que diuen, no? I sobre el tema del treball està el que s'ha dit. Però ara jo crec que hi ha un perill ahí, a part, i els contractes de pràctiques de formació. Jo me refereixo a l'FP dual. L'FP dual és un forat immens que pot obrir-se ara mateix, és quasi residual encara. Hi ha poquets que estan en l'FP dual, però els pocs que ja estan en l'FP dual, jo crec que no són La básica garantizar, evitaría todo eso, porque si a mí me ofrecen 500 euros, ¿vale? Y el Estado per llei me tiene que donar 650 para aplicar una... Y esos 500 euros desaparecerán. Tendrá que puchar el salario base, tendrá que puchar todo. Entonces, creo que es una forma de evitarnos estos problemas que nos estén trobant ara y que nos ofrecen treballs de 8 hores a lo millor, o de 9 hores o de 10 hores per baix del salari mínim. Entonces, creo que la renta básica también podría tirar de ahí y evitar todos estos 100.000 treballs que pueden aparecer y reflotar por ahí gratuitos y cosas así. Entonces, no sé, yo aprovechando que en el espacio parece que un sindicato, digamos, más trabaja de una organización juvenil, intentar plantear lo que está yendo en la línea que comentaste, Víctor, sobre los becarios. O sea, es un fenómeno que, no sé, estando en la universidad, por ejemplo, hablando de la Real de Castellón, en la universidad, cuando estás acabando la carrera, la gran parte de los compañeros, la perspectiva para acceder al mercado laboral es entrar como becarios, para adquirir experiencia, para argumentar que adquirir experiencia. Pero gran parte de sus becarios son jornadas laborales de casi 6 o 8 horas y descaradamente se ve que no hay una remuneración y el trabajo que se realiza, que ese puesto de trabajo es el de un trabajador normal. Y por tanto, eso imposibilita a la juventud poder tener una independencia, tener un techo, un trabajo que pueda permitirle llevar una vida y también impide que el trabajador pueda acceder al mercado laboral. La pregunta era, bueno, más preguntas, no sé. Como duda, ¿cómo se plantea desde tanto la organización, punto de vista juvenil, ese problema de becarios, que es una área que ya está, que existe? La universidad tiene una fundación en la cual públicamente puedes entrar que es CEUCI y están todas las becas, todas las opciones de becarios, todas las convocatorias por ramas y tal, y donde descaradamente es totalmente gratuito y lo ponen ahí que no hay ningún tipo de argumento. ¿Cuál es la perspectiva de cada organización juvenil y la de sindicatos de trabajadores para frenar eso, ya que es la administración pública la que está haciendo de falsa ETT? ¿Cuál es la perspectiva desde los organizaciones? ¿Cómo se está organizando qué se está haciendo para contrarrestar eso? Sí, nosaltres des d'arran precisament també hem marcat dintre la campanya que presentem avui, Sostre i Treball, que se m'ha oblidat de comentar-ho, la veritat, sí que volem començar a engegar una campanya concreta contra no només les pràctiques extracurriculars que vas a fer de becari, sinó les pròpies pràctiques curriculars, que en el fons és pagar una sèrie de crèdits a la universitat per fer una feina dins de la universitat si tens sort i si tens mala sort a una empresa, que moltes vegades no es tradueix en un ascens a nivell laboral. Nosaltres, precisament, com molt bé has apuntat tu, creiem que és
el punt, bueno, la confluència idònia per treballar conjuntament amb sindicats combatius i de classe i també amb sindicats i organitzacions d'estudiants. Per tant, es vol engegar un treball tant amb el CPC com amb altres sindicats d'estudiants, com amb la COS, que és el sindicat de referència de l'esquerra independentista, com amb altres sindicats laborals, com podria ser la CGT concretament. Creiem que és un tema concret prou important i que a més prou ubicu a nivell juvenil com per treballar-ho amb aquest tipus d'organitzacions. Sí, a veure, no te puc donar pista de treball concret i tal. Del que he parlat, lo de Parejo, que encara que pareix una xorrada, que realment posa en evidència una cosa, que és el propi treballador i treballadora el que des de l'autoorganització, juntar altres treballadors i treballadores, el que pot canviar les coses. Jo, per exemple, en el col·legi hi ha personal de pràctiques i jo puc dir que en algunes ocasions n'hi ha de pràctiques que són més reivindicatives. Sempre el treballador o treballadora que és més reivindicatiu és el que va estar tatxada per la direcció com el malo de la pel·lícula, i altres que són més sumises o més sumisos. És una qüestió ideològica, per això de que la CGT la idea no és que som els salvadors de ningú, és que entre tots i totes ens hem d'autoorganitzar. És veritat que l'estructura legal cada vegada és pitjor, perquè en aquest moment la balança del capital està molt a favor de la patronal. Claro, així fa molt de temps que no olorem una vaga, una vaga que sigui realment que tinga el nom de vaga general. Sols en el moment que els treballadors i treballadores tinguem la força suficient de donar por a la contrapart, podem començar a canviar aquestes coses, mentre apareixeran experiments com ha dit Paco de la EPP dual i altres que s'inventaran perquè el capitalisme és insaciable. Després d'això hi haurà alguna altra figura que encara serà pitjor per a les condicions del treballador i treballadora. La vareta màgica jo no la conec, no sé si hi ha alguna experiència, si algú si coneix alguna experiència de treball al respecte de becaris o becàries, però jo sí que convide a que la gent s'organitzi i prenga consciència de quan està de becari, que no n'hi ha que llepar tot el que te posa per davant. No sé, a tall informatiu, ara que acaba de comentar això, sí que recordo que fa 2 o 3 anys a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona es va impulsar, si no recordo malament, des de les assemblees de facultat, juntament amb el CPC, una lluita bastant potent pel tema aquest de les pràctiques. I van aconseguir alguna victòria, que no recordo en què es va materialitzar, però sí que és veritat que van millorar aquestes condicions. Que crec que amb algun canvi d'aquests de pla d'estudis va tornar a revertir, però durant una sèrie de temps van aconseguir millorar les condicions de les pràctiques, que bàsicament es treballa pagant. La pregunta era, por los sindicatos también creo que es importante, como por lo menos respecto a acción y conciencia de los propios trabajadores, en el sentido de que no hay que ver al becario como enemigo, pero también la patronal está aprovechando para expulsarle, porque se encargan becas, es un puesto de trabajador menos. También creo, por eso preguntaba la experiencia de CGT respecto a ese punto de vista, como lo trasladaban, porque es una problemática que existe hacia los propios trabajadores. Y no sé, era por eso, la varita no tiramos ahí, era esa la pregunta, de cómo esa problemática desde un sindicato de trabajadores, cómo se veía o no sé, y la línea que dijo algo para creo que también es un buen punto para concluir cualquier tipo de movimientos, tanto juveniles como de trabajadores y hasta movimientos sociales propios. Creo que también hay que avanzar, empezar a decir estas cosas, ¿no? ¿Sabes? Y más cuando, por ejemplo, no es una administración pública, que es la que está haciendo eso.
Jo, antes de que mos alcem, mos preguem de cervesetes i tal, quan vulgueu, dos esdeveniments importants. El 1 de maig, que ja s'ha apuntat, la coordinadora de Repartim Treball i Riquesa va a convocar el 1 de maig a les 12 del matí a la Farola, i després n'hi haurà així a la plaça, n'hi haurà dinar, musiqueta, i tindrem un moment de fer fraternitat i sororitat. I si me permetiu, si el dilluns algú o alguna està disponible i se podeu acostar, m'ho va recordar Carmen, a la Ciutat de la Justícia a les 9 del matí, el dilluns, van a jutjar per un judici ja ajornat per uns fets que, si no recordem mal, són del 2007, de fa un punt d'anys, a 19 companys... 2012, no? No, jo crec que era el 2010. 2010. Era del 2010. 2010, o sigui, ja fa una foto cada any. A 19 treballadors d'una empresa de software, companyia valenciana, companyia valenciana Aluminio Baus. Se'ls jutja per haver participat en piques de vaga en la seva empresa i tal. Abans eren 23 els que anaven a jutjar, 2 s'ha pogut salvar per l'acció legal, en aquest cas ha servit, i 2 dissortadament han faltat durant aquest temps que s'ha ajornat la justícia, que és tan lenta i tal, i que sempre tens ahí l'espasa de Damocles de que se'ls demana en aquest cas presó de 3 anys i pico de presó per participar en les piques de vaga. I com des del sindicat pensem que la vaga, i jo estic segur que tots que esteu així, no és un delicte, sinó és un dret, el que puga fem costat als companys. El dilluns a les 9 del matí a la Ciutat de la Justícia. I a més seran 4 dies de judici. Està previst que siga, pense que és menys el dijous, me pareix, hi ha un dia de la setmana que no, però de dilluns a divendres està previst que dure el judici. Però el dilluns és el dia important, un dels importants, perquè anirà la Guàrdia Civil i, en fi, no sé, tot el poder a declarar el judici. Bueno, jo volia dir que vosaltres, jo per exemple assistiré a les 12 a la Farola, a la manifestació, i vosaltres torna a indicar que a les 9 en Vila-real preparem vosaltres la nostra segona convocatòria del 1 de maig, i volia donar al respecte del que deia el xic aquell, que la unió, que nosaltres vam intentar algo fallido, que va a ser la UMS, la Unión de Movimientos Sociales. Lo que pasa es que realmente ara per a entre juny i juliol volem buscar un lloc on se pugui estar tots els moviments socials, els sindicats com PGT i el resto d'organitzacions, i la idea és crear entre tots una fórmula, bé sigui un Facebook, bé sigui una fórmula, usant les redes socials, una cosa així, per a estar tots els moviments socials, perquè la lluita per lluita a mi em pareix prou interessant el fet de que si a mi el TTIP, el Tratado de Libre Comercio, si entra així és una barra basada, i jo vaig apoyar el Tratado de Libre Comercio i després Arran fa un evento i lluita per això, perquè jo tinc un fill de 9 anys i pense que per aquest costat també li afecta. El fet és que entre tots, d'ací a juny o juliol, nosaltres ho convocarem i invitarem a tot el món per a que se faci una taula de treball prou important per a traure d'ahir una idea de com se pot fer una unió de tots